Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo continuem amb exercicis de la selectivitat, de les PAU, de matrius. En aquest cas, és l'exercici 1 de l'examen del setembre del 2023 i ens diu, siguin la matriu A, 2, 1, 3, 2, la matriu B, 2, menys 1, menys 3, 2, i la matriu identitat d'ordre 2, I, és igual a 1, 0, 0, 1, ens diu que comprovem que A menys 2i elevat al quadrat ens dona 3 vegades la matriu identitat. Vale? Per tant, aquí, simplement el que hauríem de fer és els càlculs aquests que ens diu, és a dir, primer el parèntesis A menys 2 per la identitat i aleshores elevar-ho al quadrat. Vale? Anem a calcular. Tenim aquí la A i anem a calcular 2, 1, 3, 2, menys 2 vegades la identitat. És a dir, 2 vegades la identitat seria 2, 0, 0, 2. Val? És a dir, multipliquem la matriu identitat 1, 0, 0, 1, la multipliquem per 2, tots els termes per 2, i anem a fer aquesta resta. No? La resta, simplement, cada element amb el seu corresponent, 2 menys 2 ens donaria 0, 1 menys 0 ens quedaria 1, 3 menys 0 ens quedaria 3 i 2 menys 2 ens donaria 0. I això ho hem d'elevar al quadrat, és a dir, ho hem de multiplicar per ell mateix. En aquest cas, 0, 1, 3, 0 i el que fem és multiplicar-ho un altre cop pel mateix que ens ha donat. Sabem que al multiplicar fila per columna, és a dir, 0 per 0 i 1 per 3 ens donaria 3, 0, 1 per 1, 0, és a dir, 0 per 1 i 1 per 0 ens quedaria 0, i aquest d'aquí, 3 per 0 i 0 per 3 també ens donaria 0, i 3 per 1 i 0 per 0 ens quedaria un 3. Per tant, veiem que sí que és veritat que si fem aquesta operació de A menys 2 vegades la matriu identitat i l'elevem al quadrat, ens dona 3 vegades la identitat. Vale, anem a veure l'apartat B. Ens diu, utilitzant la igualtat de l'apartat anterior, trobeu la matriu inversa de la matriu A en funció de les matrius A i identitat i comproveu que coincideix amb la matriu B. És a dir, aquí el que no volen és que calculem la matriu A, és a dir, la inversa d'A directament seguint els passos, val? De calcular el determinant, la transposada, l'adjunta, és a dir, no volen que ho fem així, sinó que el que pretenen és que utilitzem la fórmula, és a dir, nosaltres sabem que qualsevol matriu multiplicada per la seva inversa ens dona la matriu identitat. Val? Per tant, hauríem d'aconseguir tenir una multiplicació aquí que, multiplicat per alguna altra cosa, ens doni la identitat. Per tant, anem a resoldre el que ens donen, és a dir, aquest és l'enunciat, anem a fer la identitat notable, en aquest cas seria quadrat del primer A quadrat menys el doble del primer pel segon, que ens donaria menys 4 A per I, no caldria posar la I perquè sempre que multipliquem alguna cosa per la identitat ens queda el mateix, val? I més aquest al quadrat, que aquest al quadrat seria 4 I al quadrat, però la I al quadrat també posem només la I perquè I per I, és a dir, si nosaltres fem la identitat per la identitat, que sí que ens dona I al quadrat, diguéssim, ens torna a donar la I, val? És a dir, si multipliquem 1, 0, 0, 1 per ell mateix, 1, 0, 0, 1, si multipliquem fila per columna, fem el primer pel primer, és a dir, 1 per 1 i 0 per 0, ens dona 1, val? Aquest per aquest ens dona 0, 0, 1, és a dir, 0 per 1 i 1 per 0 ens dona 0, i aquest per aquest ens dona 1. Per tant, sempre que tinguem I al quadrat, és el mateix que posar I, val? És a dir, no cal que ens hi trenquem el cap, simplement aquí, en aquest cas, seria més 4i.
I això seria igual al que tenim a l'altra banda, que en aquest cas és un 3i. Vale? Intentem, a partir d'aquí, deixar una i sola, és a dir, el que podríem fer és passar això a l'altre cantó, és a dir, tindríem a al quadrat menys 4 per a és igual a 3i menys 4i. Això, si ho ajuntem, ens donaria la identitat amb un menys al davant, és a dir, ens quedaria a al quadrat menys 4a és igual a menys i, i el que podem és canviar el signe de tot, val? Que és com si ho passéssim tot canviat de cantó, és a dir, podríem passar la i allà, la a quadrat i el menys 4a a l'altre cantó, però bueno, és el mateix que dir que ho canviem tot de signe. Vale? Si ho canviem tot de signe, ja tenim el que volíem abans de moment d'entrada, tenim la i sola a un costat i ara el que hauríem de fer aquí és treure factor comú d'a. És a dir, si nosaltres traiem factor comú d'a perquè ens quedi un producte, perquè ens quedi una multiplicació, vale? Aquí ens quedaria menys a i aquí ens quedaria més 4. Vale? Aquest 4, com que no el podem deixar sol perquè no seria el mateix, representa que és 4i, és a dir, 4 per la identitat. I això ens dona la matriu identitat. Aquí sí que ja tenim l'equivalència aquesta, és a dir, tenim que a per la inversa d'a és igual a i, és a dir, per deducció, vale? Diem que tot això que ens ha quedat aquí és la inversa d'a. Vale? Que en principi, si ho féssim de la manera que nosaltres sabem, en el sentit de dir, bueno, anem a fer el determinant, busquem l'adjunta, busquem la transposada i ho dividim tot pel determinant, ens hauria de donar el mateix. Vale? Sempre ho podem fer nosaltres per comprovar-ho, però en aquest cas no com a resposta per l'examen. Vale? Aleshores, com que el que ens deia era que calculéssim, vale, la matriu inversa, anem-la a calcular a partir d'aquí, és a dir, menys a. Vale? Nosaltres tenim que, és a dir, tenim que l'a val 2, 1, 3, 2, i a partir d'aquí el que fem és menjar i sumar-li 4 vegades la i, diguéssim, la identitat. Menjar seria canviar-ho tot de signe, és a dir, ens quedaria menys 2, menys 1, menys 3, menys 2, i això més 4 de la identitat, que seria 4, 0, 0, 4. Si sumem això, és a dir, cada un amb el seu, menys 2 més 4 ens donaria, ho poso aquí dalt, ens donaria 2, menys 1 més 0 ens donaria menys 1, menys 3 més 0 ens donaria menys 3 i menys 2 més 4 ens donaria 2. Val? És a dir, aquesta seria la inversa i ens diuen que comprovem que ens dona el mateix que la B. Val? És a dir, 2 menys 1 menys 3, 2 i 2 menys 1 menys 3, 2 és el que ens deien que era la B. Val? Aleshores, ens demanaven un altre apartat que ens diuen calculeu la matriu X que satisfà la igualtat A per X és igual a B. Vale? És a dir, anem a fer aquesta equació que ens demanen. Ens diuen que trobem la X en aquest cas. Sabem que la divisió no existeix, vale? En termes de matrius, és a dir, no podem passar la A dividint. Per tant, en aquest cas, el resoldríem multiplicant la inversa als dos cantons. Vale? És a dir, si nosaltres multipliquem la inversa a una banda i a l'altra, podem eliminar la inversa per ella mateixa. Vale? És a dir, tornant a lo que dèiem a l'apartat anterior, quan multipliquem A per la inversa, és el mateix que la identitat. I la identitat és com si fos l'element neutre, diguéssim, de les matrius. Per tant, ojo amb això també, que si està al davant la A, hem de multiplicar al davant a les dues bandes. Vale? Aleshores, això és com si ho eliminéssim i, en definitiva, ens queda que la X és igual a la inversa d'A multiplicat per B. Com que la inversa d'A hem vist que ens donava el mateix que la B, és el mateix que dir que la X seria B al quadrat, B per B. Però, bueno, és igual, si no apuntem això, no passa res. Simplement hauríem de fer la multiplicació 2 menys 1 menys 3, 2 i multiplicat per 2 menys 1 menys 3, 2. Anem a fer fila per columna. 2 per 2, 4.
menys 1 per menys 3 ens donaria més 3, per tant, 4 més 3, 7. Fila per l'altra columna, 2 per menys 1, menys 2. Menys 1 per 2, menys 2, és a dir, menys 2, menys 2 ens donaria menys 4. La fila de sota per aquesta columna, menys 3 per 2, menys 6. 2 per menys 3, menys 6. I menys 6, menys 6, menys 12. I aquest per aquest ens donaria menys 3 per menys 1, 3. I 2 per 2, 4. Per tant, 4 i 3 ens donaria 7. És a dir, aquesta seria la matriu X després d'haver-la aïllat, diguéssim, de l'equació que ens donaven, AX és igual a B.